passat dissabte, dia 13 d'agost de 2011, la Basílica de Santa Maria va tornar a omplir-se de gom a gom per escoltar el penúltim dels concerts d'orgue que aquest estiu s'estan oferint a Montserrat en el marc del primer Festival Internacional Orgue de Montserrat, Abat Cassià Maria Just in Memoriam. El nombrós públic va poder gaudir de la magistral interpretació del mestre Bartomeu Mut, professor d'orgue del Conservatori Professional de les Illes Balears, que va estar acompanyat d'un duet de trompeta de luxe, format pels mestres Elio García i Andrés Simeó, tots dos professors i intèrprets valencians de reconeguda trajectòria artística. Una magistral sonata per orgue i dues trompetes de Giuseppe Aldrovandini va obrir el programa, compost, a més, per un repertori de peces de Messiaen, Bach i Vivaldi, entre altres, tot captivant un públic que es va deixar endur des d'un primer moment per una vetllada plena d'emoció musical que va tenir un dels seus punts àlgids en l'execució de la Passacaglia de Johann Sebastian Bach i una emotiva cloenda en la interpretació, ja fora de programa, d'una nova sonata d'Aldrovandini, aquesta vegada amb les trompetes situades als peus de la Santa Imatge com a homenatge a la Mare de Déu de Montserrat. Els aplaudiments entusiastes dels assistents són testimoni de l'èxit de la vetllada, alhora que refermen la bona acollida que aquest primer Festival Internacional d'Orgue de Montserrat està tenint. Festival que es tancarà amb el darrer dels concerts previstos per al proper divendres 23 de setembre de 2011 a les 5 de la tarda i en el qual el mestre Lorenzo Guglielmi, professor d'orgue de l'Escola Cantorum de Basilea, Suïssa, oferirà un repertori dedicat especialment a la música de Bach que no decebrà els més exigents seguidors del genial compositor alemany. Cal recordar que els concerts d'aquest primer Festival Internacional Orgue de Montserrat, dedicat a la memòria del pare abat Cassià Maria Just, són gratuïts i que la programació es finança gràcies a un acord amb l'obra social de Caixa Penedès.